Ben aviat aquesta imatge d'un jardiner operant una tauleta serà habitual als parcs i jardins de Barcelona. Un nou sistema de telegestió intel·ligent del rec permet controlar de manera automatitzada les vàlvules electròniques que obren el pas de l'aigua a cada sector d'un parc per regar només el que les plantes necessiten. El que és la forma tradicional dels pagesos catalans, que han sigut sempre molt eficients amb l'ús de l'aigua, convertit en tecnologia del segle XXI al servei del verd urbà de la ciutat de Barcelona. Aquest és el plantejament. Per a posar en marxa el sistema s'han inventariat les espècies de cada parc i les seves necessitats d'aigua, s'han revisat els sistemes de rec i s'han instal·lat sensors d'aigua i humitat com aquests, soterrats en punts clau dels espais verds. Aquestes dades, creuades amb les de les estacions meteorològiques i els pluviòmetres de la ciutat, arriben a una plataforma virtual que les centralitza i permet conèixer l'estat de cada zona, amb el qual s'aconseguirà estalviar un 25% de la factura d'aigua municipal. Però aquest és un projecte que tampoc no existeix a cap ciutat del món i que volem que esdevingui el que nosaltres diem un estàndard operatiu, part del City Protocol, part d'allò que nosaltres volem per totes les ciutats del món. No tingueu cap mena de dubte que aquest és un projecte que instal·larem segur a d'altres ciutats del món. La plataforma de gestió del rec ha estat desenvolupada pels departaments de serveis urbans i d'informàtica de l'Ajuntament i de moment ja funciona al Parc Central del Poblenou. Durant el mes d'abril s'extendrà al Parc de la Ciutadella i al Parc Central de Nou Barris i abans de finals d'any podria arribar a un 27% dels espais verds de la ciutat.